Tot el que necessites saber sobre els peus i el calçat per començar a practicar el running. La primera, la petjada del peu. Prones o supines? Aquesta pregunta la podem contestar gràcies a un estudi biomecànic de la marxa i la carrera, que inclou una bateria de testos per valorar la funcionalitat de tota l'extremitat inferior. D'aquesta manera, podem intentar evitar futures lesions com fascitis plantar, periostitis tibial, tendinitis de l'Aquil·lis o entorsis. 2. Bambes. És de vital importància escollir una bamba adient per a la pràctica esportiva, no estrenar-les mai en una competició. Els factors més importants per escollir-les bé són conèixer el teu pes, el tipus de superfície on córrer, asfalt o trail, els quilòmetres que es poden fer de mitjana i la més important, que sigui de la talla idònia, tenint present que durant la pràctica esportiva el peu sempre augmenta una mica la seva mida. 3. Mitjons. La seva funció principal és permetre una bona evacuació de la suor i evitar l'aparició de butllofes per fricció. Al mercat hi ha una gran diversitat de materials en funció del tipus de peu i dels quilòmetres que es corrin. Per exemple, el cotó, que no és recomanable, ja que absorbeix la suor i provoca l'aparició de butllofes. El polièster o poliamida presenten una bona transpiració, s'adapten bé al peu i expulsen la suor. La part negativa és que augmenten la sensació de calor. El polipropilè és resistent, lleuger, transpirable i s'adapta bé al peu. És un material molt adient per a corredors que fan llargues distàncies. 4. El tallat unguial. Les ungles s'han de tallar de forma recta, mai en punta rodona, ja que pot afavorir l'aparició d'onicocriptosis, ungla clavada. En el cas de no saber fer un bon tallat, és important anar al podòleg per revisar l'estat de les ungles i que us ensenyi a com tallar-les de forma correcta. 5. Observació del peu. És recomanable aplicar crema hidratant específica cada dia per frenar l'aparició de clivelles o de petites ferides, ja que són una porta d'entrada per infeccions bacterianes, víriques i fúngiques. Després de cada entrenament, és important inspeccionar el peu amb atenció per poder identificar l'aparició de petites lesions, com butllofes, o bé l'aparició d'alguna ungla negra, com a conseqüència del gest esportiu amb l'impacte amb la bamba. Davant de qualsevol dubte, aconsellem visitar el vostre podòleg de referència per realitzar l'examen adient.